L'any 1995, un grup de persones d'aquí a la comarca, polítics, tècnics i algun privat, doncs vam dirigir a una zona molt semblant a la nostra, doncs al territori francès, que treballava el tema de turisme rural, no? I gràcies a l'experiència adquirida doncs, amb aquella visita, doncs, al cap d'un any doncs, va crear Turisme Garrotxa. No? Un turisme que el bo que ha tingut és ajuntar el que és el sector públic amb el sector privat i que hi siguin molt respectuosos amb el medi amb el qual estem vivint. Dels anys 90 el turisme va començar a desenvolupar-se a la Garrotxa, va començar a ser important, primer per el fet dels volcans i després també per el turisme rural, i en aquells moments no estava gens organitzat, és a dir, que no hi havia una organització capaç d'aglutinar tot el sector. Es va veure la necessitat de fer-ho i per això vam tenir la idea de crear una associació, que va ser l'Associació Turisme Garrotxa, que ens permetia anar molt més lluny tots plegats i crear una marca de comarca. Es va crear, per tant, en aquell moment el que s'anomenava l'Associació Garrotxa Terra d'Acolliment Turístic i que posteriorment vam decidir d'anomenar Turisme Garrotxa, l'Associació Turisme Garrotxa. Això doncs, es va impulsar amb el Consell Comarcal, el Parc Natural de la Zona Volcànica i l'Associació d'Hostalatge. En aquells moments es va creure que teníem d'anar tots junts i penso que va ser un encert. No? En aquests moments no estàvem organitzats, i feia falta anar tots plegats, no? Cadascú feia una mica la guerra pel seu costat. Penso que va ser molt important aquest moment perquè des d'aquí vàrem començar a organitzar-nos i a tirar endavant l'associació. Des del sector turístic teníem molt clar, des dels seus orígens, que necessitàvem una associació que compaginés els interessos privats i públics. Sobretot des del sector privat creiem que era molt important que tota la comarca i sobretot tots els municipis tinguessin clar que la destinació turística era Garrotxa. Alhora pensàvem que havíem de treballar per una política de futur sostenible en el temps, per la qual cosa havíem d'evitar que la política turística tingués una caducitat cada 4 anys. Bé, Turisme Garrotxa va fer un salt qualitatiu molt important quan va obtenir doncs, ajudes europees del programa ADAP i del programa LIDER. A partir d'aquí es varen poder fer un munt d'accions en pro del desenvolupament turístic de la nostra comarca. I una cosa important i a remarcar és que l'any 2001 Turisme Garrotxa va signar la Carta Europea de Turisme Sostenible. Val a dir que va ser doncs, el primer parc natural de tot l'estat espanyol que va signar aquesta carta i, a més, un dels primers parcs europeus que també la va signar. En aquests últims anys s'han creat diferents propostes, en aquest cas, per exemple, Experiències Garrotxa, que és un paquet turístic empaquetat, tant dormir com allotjament com activitat, que es promou des de Turisme Garrotxa. Pel que fa a grans projectes vinculant sector públic, sector privat i comarcals, cal destacar el projecte d'Itinerània, la xarxa de senders, i el projecte Garrotxa Cultur, dos projectes que tenen una envergadura importantíssima i que vinculen els dos sectors de manera extraordinària. El model de Turisme Garrotxa, com a model que articula el sector públic, privat i comarcal, ha servit de referent per altres comarques que l'han volgut replicar i ens ha permès donar-los a conèixer a nivell comarcal, a nivell de Catalunya i també a nivell d'Espanya. Bé, jo crec que la nostra etapa es pot definir com una etapa de consolidació del projecte Turisme Garrotxa. Consolidació en l'aspecte de model turístic que nosaltres volíem i consolidació de la seva viabilitat econòmico-financera. En el primer sentit, nosaltres vam ser un exemple, un model per molt del resto del país que fugia del model de sol i platja i introduïa uns conceptes nous amb el turisme, conceptes que avui en dia tothom reconeix. Entonces, des del punt de vista econòmic, nosaltres havíem nascut al costat del parc i amb les ajudes de la Unió Europea i això s'havia acabat, no hi havia més ajudes, no hi havia diners i en aquest sentit la col·laboració públic-privada del nostre model va permetre que les institucions pròpies
especialment el Consell Comarcal, en aquell moment presidit per Joan Espona, prenguessin la responsabilitat i assumissin la responsabilitat del finançament també d'aquesta institució. El fet del model turístic queda també confirmat per la quantitat de premis que vam rebre a nivell nacional com a model turístic de futur i reconegut per tothom. Turisme Garrotxa ha anat adaptant la seva cartera de serveis a les necessitats del sector privat. D'aquesta manera hem arribat a acords amb la majoria dels gremis turístics de la comarca. Al mateix temps, també hem creat una línia de serveis a la carta, de manera que fa que les empreses se'ns pugui prestar uns serveis a mida de les nostres necessitats. Això ha permès duplicar en pocs anys la base social de l'associació, passant d'un a dos centenars d'associats. Potser la gran aportació que va fer fa 20 anys Turisme Garrotxa va ser que va començar a treballar la marca Garrotxa, una marca turística ja fa 20 anys relacionada amb valors com la sostenibilitat, el turisme actiu, el turisme familiar, que avui en dia doncs, són molt actuals i molt presents. En els darrers anys, com a Ajuntament d'Olot, ens hem sumat a aquesta marca, a aquest treball ja que es havia fet, i el que hem intentat amb això ha estat aconseguir més recursos i hem aconseguit doncs, pels plans de foment o estem aconseguint doncs, uns bons resultats en ocupació en els darrers anys de la nostra ciutat i de la nostra comarca. Turisme Garrotxa juga un paper central en el turisme a la nostra comarca, apostant per la qualitat i la sostenibilitat. Des de l'any 2009 venim acreditant empreses amb la Carta Europea de Turisme Sostenible i aquest any ja seran 50 les empreses que a través del Servei d'Innovació i Producte apostaran per aquesta línia de la qualitat i la sostenibilitat. Després de 20 anys, continuem tenint reptes, com la desestacionalització, com fer-hi front, a través de la internacionalització, però també a través de la promoció de productes com el cicloturisme o el senderisme, productes que ens ajuden a combatre-la i que posen en valor tots aquells aspectes com el patrimoni cultural de la nostra comarca o el nostre entorn natural. Finalment, la clau, tant del futur com del present de Turisme Garrotxa, és el treball en xarxa, el treball col·laboratiu entre el sector públic i el sector privat. Aquest ha estat un dels grans actius de la nostra entitat i ens ha donat molt bons fruits. I en el futur, si continuem apostant per aquesta línia, ens en continuaran amb molts. Queridos amigos de Turisme Garrotxa, soy Ricardo Blanco. Os quiero felicitar por vuestro aniversario y porque sois un ejemplo con vuestra trayectoria en turismo sostenible. Des de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme Girona-Costa Brava volem felicitar pels 20 anys de Turisme Garrotxa. I ho fem amb la tranquil·litat de que heu fet una feina excel·lent, heu sigut pioners en molts de camps de la promoció i heu situat la comarca de la Garrotxa a l'avantguarda del que és la descoberta del territori i la preservació de l'entorn. Per tant, una vegada més, celebrar 20 anys no és fàcil, us volem agrair aquesta feina tenaç que feu i encoratjar-vos a seguir. Felicitats, amics!